Benvinguts a un nou programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. Arribem a la 10ª edició d'aquests resums setmanals on repassem tota l'activitat de les nostres competicions. Aquest passat cap de setmana hem estat vivint ben de prop les competicions des del Municipal de Granollers, on dissabte al matí es van disputar 8 partits de la Lliga de Flag en categoria sots 13 i on diumenge es va disputar la primera part de la segona jornada de la categoria Open, on els Gladiators van sortir com imbatuts en els duels directes contra Pagesos Whites i Búfals. També es van disputar a Granollers varis partits de la Lliga Cadet, una lliga que ja compta amb 4 partits disputats de tots els equips i on Rookies i Almogàvers es situen líders en solitari. I tancarem amb la lluita pels play-offs en la 29a edició de la Lliga Catalana Sènior, una lluita en la que es fiquen de ple dret Uroloki, que va guanyar a Eagles, i Legends, amb la seva victòria a Salou en el partit que va tancar aquest interessant cap de setmana. Vuit partits van ser els que es van disputar dissabte al matí a Granollers en la categoria sots 13 de futbol flag. Interessants duels on van sortir 3 equips ben reforçats dels seus partits de cara a la classificació. El primer d'ells és l'actual líder, que segueix comptant els seus partits per victòries. Els Barcelona Búfals, amb una plantilla compensada i molt potent, es van endur els seus 2 duels. Un davant Rookies, en el que era el match d'invictes fins al moment, per un resultat de 13-24. I el segon, de forma més clara, contra Terrassa Reds per 32-6. Els barcelonins han demostrat des d'un principi de la temporada que són un rival molt dur i que aspiren a tot en aquesta lliga a la vi. El segon equip que va marxar de Granollers amb 2 victòries va ser els Celtes de la Vall del Tenes. Els campions de Copa han tornat a trobar el seu ritme i amb un joc de carrera imparable es van imposar 26-6 a Argentona Box i per un contundent 47-6 als locals Fènix. Els verds i negres ja es troben a les parts altes de la classificació i van voler deixar clar que són un clar aspirant a aconseguir també el títol de Lliga. Empatats amb els Celtes, a la segona posició estan els Rookies, que van perdre, com hem dit, amb els Búfals, però que van guanyar el seu primer duel del dia als Dracs de Badalona. Va ser una treballadíssima victòria que va acabar amb un resultat de 12-7. Els badalonins també van fer patir a l'altre equip que està amb un balanç de 3-1 a la classificació, els Wolves de Sarrià de Ter. 14-12 pels gironins va ser el resultat final. I precisament els Wolves va ser el tercer equip que va sortir reforçat del cap de setmana, ja que va guanyar també el duel davant de Terrassa Reds per 0-27. Per acabar aquest resum de la matinal de dissabte, els Bocs d'Argentona van aconseguir la seva victòria per un clar 37-0 davant uns Fènix que tanquen la classificació. Una classificació, com hem dit, encapçalada per Búfals amb 4-4, seguits de Rookies, Celtes i Wolves amb 3-1. Per la part baixa, Legends, Imperials, Eagles i Fènix encara no coneixen la victòria, però els 3 primers tan sols amb 2 partits jugats. Ens traslladem ara diumenge també al matí i també al mateix escenari de Granollers, ja que es va disputar la primera part de la segona jornada de la Lliga Open de Flag. Totes les mirades estaven posades en el triple enfrontament entre els imbatuts Gladiators, Pagesos White i Búfals. El saldo positiu va afavorir els campions de la passada edició de la competició, els Gladiators de Caldes de Montbui, que van guanyar els seus 2 partits. El primer contra els actuals campions de Copa, els Pagesos White, es va decantar per un ajustat 12-25. La gran defensa dels Gladiators va interrompre constantment a uns pagesos que no van estar còmodes en el terreny de joc en cap moment. Aquesta gran victòria va ser un gran precedent per després enfrontar-se als Búfals, un equip que tan sols comptava amb 6 efectius, però que va posar les coses molt difícils fins al final. De fet, va ser la diferència d'anotar o no els extras el que van fer decantar el match pels de Caldes de Montbui. El resultat de 29-24 parla força bé de la igualtat i emoció també d'aquest intens partit. El tercer d'aquests matchs, que en cronologia va ser el primer, va deixar els Búfals sense la imbatibilitat amb la que arribaven a la segona jornada. Els Pagesos White sí van trobar en aquest partit el seu joc fluid i alegre en atac, i els Búfals no van poder contrarrestar aquest potent atac, acabant perdent per 39-18. Els locals Fènix, per la seva banda, van aprofitar els seus partits per escalar posicions a la classificació, i és que van guanyar tots 2 i es col·loquen amb 3 victòries a la part alta de la taula.
Això sí, van haver de suar de valent per imposar-se als celtes en el primer partit per un ajustat 25-19. El segon maig va estar força més clar, davant un Uroloki amb moltes baixes per la coincidència amb l'equip de tackle. Sense desmereixer, sens dubte, el gran joc dels locals, i això sí, els Phoenix van guanyar 47-19. Els mateixos Uroloki també van perdre el seu duel de la part baixa davant uns celtes més efectius en el joc d'atac. El resultat final va ser de 26-12. Un altre equip que també va veure reforçada la seva posició a la taula són els Panthers de Mollet. Primer es van imposar amb claretat i solvència a Wolves Blue per 33-6 i en el seu darrer maig es van imposar en una treballada victòria a uns Bucks que van millorar molt les seves prestacions en aquesta jornada. 27-25 va ser el resultat final. Va ser precisament aquesta millor versió dels Bucks la que se'n va endur l'últim partit de la jornada davant els gironins Wolves Blue per un contundent 25-0, sumant així la seva primera victòria de la temporada. Aquest proper 11 de març es disputarà la segona part d'aquesta segona jornada de la categoria Open de Flag. De moment, la classificació queda encapçalada en solitari, com hem dit, per Gladiators amb 4-0, seguits per ben de prop per Pagesos White, Phoenix i Panthers amb 3 victòries. Tanquen la classificació Wolves Blue i Uroloki amb 4 derrotes en 4 partits jugats. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Deixem ja el flag i passem a parlar de la versió tackle del nostre esport, començant amb la Lliga Cadet, que va viure una intensa jornada repartida en 3 seus. A Granollers també, dissabte a la tarda, els campions de Copa de la categoria van demostrar de nou un estat de forma increïble i van guanyar els 2 partits que van disputar. El primer va ser contra uns aguerrits pioners que no els hi van ficar les coses gens fàcils. Va ser un partit entretingut, 31-19 va ser el resultat final. Els barbarencs van aprofitar la dinàmica guanyadora i van dominar com van voler el seu segon partit davant els Reds de Terrassa, amb una defensa encara molt millor que en el primer maig i amb un atac imparable. Es van imposar per 45-7. Els Reds també havien perdut el seu primer partit davant els locals Phoenix, en un partit igualadíssim fins als instants finals on la defensa local va saber parar l'atac egarenc i evitar un possible empat. Els Phoenix sumaven així la seva segona victòria de la temporada per 27-20. I amb 2 victòries es queden de moment, ja que Pioners en el segon partit no van voler sorpreses i van aplicar un punt més de força i consistència al seu joc, acabant imposant-se per claretat finalment per 44-13. El Municipal del Carmel es va disputar una altra part de la jornada on els sorprenents almogàvers de la primera jornada van ratificar que van a per totes en aquesta lliga. Es van imposar per un ajustat 33-34 als locals pagesos i van sumar la seva quarta victòria davant Falcó Senglars per 24-15. Els Imperials de Reus, per contra, no van poder sumar contra els gironins, caient per 26-12, ni contra els barcelonins, caient en un ajustat 26-28. Aquesta segona jornada es va completar al camp de Badalona Sud, on Búfals van aconseguir 2 victòries davant Dracs per 6-26 i davant Bocs per 32-14. Els locals Dracs van sumar la seva primera victòria de l'any, guanyant a Eagles per 14-27. Mateix escenari que van repetir els Bocs d'Argentona, imposant-se per 26-8 als de Vilafranca. D'aquesta forma, la classificació queda encapçalada per rookies i almogàvers amb 4 victòries i 4 partits. Búfals i Falcons Senglars els segueixen amb 3 victòries. Pioners, Pagesos i Fènix amb 2 i 2. Bocs, Dracs, Imperials i Eagles es queden amb una sola victòria i tanca la taula els Reds de Terrassa comptant els seus partits en derrotes. Acabarem aquest 10è programa parlant de la competició sènior que cada cop es posa més emocionant i que va tenir aquests resultats. Barcelona Pagesos 0, Terrassa Reds 41. Vilafranca Eagles 0, Barcelona Uroloki 38. Almogàver 0, Torrelles Legends 36. I el partit entre Bocs i Falcons Senglars es va aplaçar i es disputarà aquest proper diumenge a partir de les 5 de la tarda. Aquests resultats han donat una volta a la classificació molt interessant, i és que Uroloki i Legends es fiquen de ple dret en la lluita per jugar a la posttemporada, restant ja tan sols 2 partits de lliga regular. Els barcelonins Uroloki van ser els encarregats d'obrir aquesta possibilitat amb la seva victòria a Vilafranca.
Dues dinàmiques contràries es van trobar al municipal vilafranquí, i és que els locals estan de capa caiguda enllaçant dues derrotes seguides i amb molts problemes, recordem, en el seu duel davant el Mogàvers de fa 3 jornades, i per contra els Uroloki sabien que no tenien altra possibilitat de ficar-se en la lluita que guanyant, i ara mateix es troben amb totes les possibilitats d'aconseguir-ho, tenint per davant el calendari més favorable dels 3 implicats. Del partit, en veritat, poca cosa a dir. Els Uroloki no van deixar en cap moment apropar els seus rivals a l'end zone, i en atac, les pilotes ben servides del seu quarterback van significar un doble 0-19 a cada part, tancant el partit en un clar 0-38. Més emoció va tenir el duel entre el Mogàvers i Legends. Els salouencs somiaven amb la seva primera victòria i els Legends havien de guanyar per agafar-se l'última possibilitat d'intentar jugar la posttemporada. Els nervis per aquesta situació es va reflexar en els primers minuts en ambdós equips, però els torrellencs a poc es van assentar millor en el terreny de joc. Van haver d'esperar un drive molt treballat ja en el segon quart per veure la primera anotació del partit per part dels visitants. Tot i això, els Mogàvers van lluitar en la reanudació per intentar donar la volta al marcador. Prova d'això és el magnífic treball de la defensa en un down a la línia 1 que van aconseguir aturar. La part negativa de tot això és que tot just a la següent jugada un nefast snap va propiciar un safety que ampliava el marcador. I tot seguit, per si fos poc, en la següent jugada els Legends tornaven a anotar en aquesta espectacular carrera i tot el que havien treballat els salouencs s'havia anat a Norris en tan sols un minut. A partir d'aquí, els locals van baixar els braços i els Legends van aprofitar-ho per seguir treballant en el seu atac i tancant el partit en un clar 0-36 que els fica amb esperances de play-off. I és que la classificació queda encapçalada pels actuals campions i de moment intractables Reds amb 5-5, seguits per Falcons Senglars i Box amb un partit menys. Per la quarta posició entren en joc, doncs, Uroloki, que depenent dels resultats podrien quedar fins i tot tercers, els mencionats Legends i els Eagles de Vilafranca, que s'enfrontaran amb tot o res per decidir-se en l'última jornada de la Lliga regular, que es preveu espectacular. De moment, però, aquesta setmana les competicions s'aturen degut al clínic que celebrarà dissabte i diumenge al camp de Badalona Sud, amb ni més ni menys que 450 inscrits. Tindrem la sort de compartir diverses hores d'aprendre futbol de la mà de professionals de la NFL i de diferents lligues europees. El clínic, per cert, es va presentar oficialment a l'Ajuntament de Badalona aquest dimarts amb la presència del president de la Federació Catalana de Futbol Americà, Juan José Ayuso, la regidora d'Esports de l'Ajuntament badaloní, Maria Gallardo, el seleccionador català i responsable tècnic del clínic, Xus Fernández, i el director esportiu de Dracs, Jordi Soler, i Greg Romeus Rom, All-American a la Lliga Universitària i seleccionat pels Saints de Nova Orleans al draft de 2011. I, com no, membre de l'estaf que estaran al nostre clínic aquest cap de setmana. Ho disfrutarem tots junts. I'm waiting for you this weekend in Badalona.